Bueno, pues aquest vídeo és per donar l'enhorabona al grup BDS del País Valencià. Enhorabona, als Mabruk, companyes. Sí, enhorabona pels 10 anys d'accions de boicot, desinversió i sancions a l'estat d'Israel del grup del BDS, però volem fer una mica d'història i contar que ja fa més anys es feien accions de boicot, desinversió i sancions a l'estat d'Israel. Pot ser ja fa 20, no? Fa 20 anys. Ja començarem a fer les primeres accions, efectivament. En tornar d'una brigada que va partir de molts llocs, de molts indrets d'Europa. Era una brigada organitzada per la gent de Beauvais, que es deia la Campanya Civil Internacional per a la Protecció del Poble Palestí. I això al 2002, al gener del 2002, vam anar algunes persones de València amb aquesta brigada una mica descobrint la situació que havia generat, no? la situació d'ocupació durant tantíssims anys a Palestina en primera mà. Llavors, en tornar, vam sentir la responsabilitat d'explicar-ho. Ja en 2002, com a conseqüència de la segona intifada en 2001, i posteriorment ja en 2004, 2003 també hi ha accions, i 2004 es genera la primera brigada del Moviment de Solidaritat Internacional. Abans havia sigut la de la Campanya de Protecció Civil al Poble Palestí, i amb el ISM, el Moviment de Solidaritat Internacional, es fa una brigada, una marxa contra el mur de l'apartheid. Estava en plena construcció. Recorreguem més de 250 quilòmetres de mur que hi havia en aquell moment, des del nord, des de Jenin fins a Calàndia, en moltes accions de crida a la paralització del mur, no? I contra les colònies i en favor del poble palestí. I en 2005, en 2006 i posteriorment continuarà en brigades del Moviment de Solidaritat Internacional. En 2005 és quan el poble palestí i les organitzacions criden al boicot, desinversió i sancions a l'estat d'Israel. Ahir es constituïx també la xarxa de solidaritat amb Palestina a València, i amb la xarxa es fan moltes accions de boicot, desinversió i sancions. Sí, també la creació o la participació en la creació de la RESCOP, no? Jo crec que tu coneixes molt bé. En 2005 ja la xarxa de solidaritat amb Palestina passa a formar part també de la RESCOP, de la qual també forma part actualment el grup del BDS al País Valencià. És fonamental la llavor que desenvolupa la RESCOP a tot l'estat espanyol, i fa també que d'alguna forma puguem tindre connexió amb altres grups del BDS a l'estat espanyol i després també a Europa, no? Amb la xarxa de solidaritat en Palestina participem també de les flotilles, de les diferents flotilles per la llibertat, de suport a Gaza. Viatgem també a Gaza, en la campanya que va haver en Nadal en 2010, que anem a Gaza, i continuem fent manifestacions sobretot contra els atacs de Gaza, no? Jo crec que els atacs de Gaza són els que d'alguna forma manifestacions més massives en les darreries, no? Des de la segona intifada potser hagin vist. I això, i ahí estem, ahí continuem treballant i col·laborant amb el grup del BDS i això. El moviment BDS és un moviment nascut a la pròpia societat civil palestina al 2005 per a intentar que Israel, que és un estat d'apartheid, complisca amb el dret internacional i els drets humans, i n'hi ha moltíssims grups cada vegada més en tot el món que donen suport a aquesta campanya i que porten a terme distintes iniciatives de BDS cultural, econòmic, institucional. Hay que dejar bien claro que no es que se hace un boicot a todo lo que venga del Estado de Israel o no a todos los israelíes. Se hace un boicot a aquellas empresas, a aquellas personas que están apoyando lo que el Estado de Israel hace. Si no te posicionas es que eres cómplice, y eres cómplice de todos los asesinatos y todas las barbaridades que se hacen en el Estado de Israel.
nosaltres, al grup BDS País Valencià, des que ens vam juntar fa un any, l'any passat, vam intentar centralitzar la campanya i el boicot en algunes empreses que tenim més a prop de casa, no, diguem. Doncs per a mi participar del BDS País Valencià o del moviment BDS a nivell internacional ha significat formar part o fer solidaritat internacionalista i per Palestina a casa nostra. Des de fa 10 anys que va sorgir el BDS al País Valencià, hem estat diferents persones formant part de l'assemblea, ha significat un espai de formació, acció, debat i també això de la possibilitat de poder tendir ponts i d'exercir la solidaritat i l'acció política de casa nostra cap a Palestina. S'acumulen on no habiten els pagans. Els fills d'Abraham mai sapigueren ser germans. Germà major abusa, germà major fa mal, germà menut s'apanya, tirant avant, sabent que mai estaran com ara, res és com era abans. En la incertesa del present sonen pregàries, la crueltat com a motor d'alguns humans. Sento un nuc a la gola i altres coses estranyes. Jamal no beu alcohol, no menja porc, té por al gos sionista que té un canó a un lloc que fou cresol de pobles i prosperitat. Sonen trompetes a Jericó, xivatos del Mossad, de cúrcuma i auts, d'olivera i d'arbuca, d'infants volant milots dalt d'algun terrat, i un francotirador l'apunta amb lupa, de pobles elegits, estats equivocats. Jo l'enci rapeja el que l'home conta, relats de fets, quan la veritat nada la contra, quan s'ha sofisticat la perversió, on naix una vivència, una visió es desmunta, i arribats a este punt igual al punt que arriben, i arribats a este punt, i ala, Habibi, n'hi ha una veu oprimida, silenciada, circumcisa pel malson d'algun messies, somnis volen encatifar, coronets on s'amuntonen herències de califats, ressonen proverbis àrabs del Cairo Damasc. تعلمنا درس الحرية من الشعوب التي ناضلت حتى نالت حريتها. Hemos aprendido de los otros luchadores de otros pueblos que han luchado por su libertad. El Cairo, Damasc, Bagdad, Inchala, cases pintades amb forats de bala, l'exèrcit sols dispara, el primer món assenyala, i els silencis d'altres tantes que han legitimat això, 70 anys de morts que criden, prou d'ocupació, bales perdudes deixen rastre i sang a les parets, però un dia vam ser allà i no ens va faltar res. Som 3 de les 8 persones encausades arran dels fets que van ocórrer en l'estiu del 2015, abans del Festival del Rototom, perquè vam demanar coherència a aquest festival, que en principi és un festival de la pau i que defensa els drets humans, que no assistira un cantant sionista, que en aquest cas era Matisyahu. Aquest cantant ha col·laborat amb l'estat d'Israel, inclús va justificar l'assalt a la flotilla en 2010, on van assassinar a 10 activistes solidaris amb Palestina. Al país de l'olivera hi ha un riu de paper, unes galtes color terra, un somriure d'argent. Al país de les riberes hi ha un canyar sota els estels i un mural de fulles seques a l'ombra d'un taronger. Al país de l'olivera. També me'n recorde, al maig del 2019, coincidint amb el Festival Eurovisió, el dissabte 18 de maig, vam organitzar un festival solidari per Palestina i en boicot o en direcció a boicotear l'edició d'Eurovisió que se celebrava just aquest mateix dia a Tel Aviv. En aquest festival, Eurovisió, fer-ho a Tel Aviv significava
fer un washing, un dels totes washings que fa l'Estat d'Israel, i nosaltres, així des del BDS País Valencià, vam decidir contraprogramar i fer un festival divers a la Sala República de València, on van actuar So, El Diluvi, Pupiles, va haver DJs com DJ Viano, Les Figels, i bé, van entrar 2.000 persones i va ser tot un èxit i vam poder mostrar el nostre rebuig a tots els washings que fa l'Estat d'Israel. Al país de l'olivera. I aquest mateix any, el 2019, al desembre del 2019, vam organitzar un altre acte que va ser molt emocionant per nosaltres i per a la ciutat de València, que va ser en la Sala Mutant amb Ovidi 4, el grup Ovidi 4 que fan poesia i música posant en valor la memòria d'Ovidi Montllor, junt a Rafif, que és una activista BDS i poetissa que té el poema 8 It's Life, i va ser un moment també molt emocionant perquè tot el 2019, a banda del concert d'Eurovisió, vam poder tancar l'any amb aquest concert que ens va també omplir de força per seguir la lluita com BDS País Valencià i poder seguir denunciant tota la vulneració de drets constants per part de l'Estat d'Israel. Al país que dorm a l'era hi ha polsims de fruites velles, bicicletes entre sèquies, arracades de cireres. Al país de les teulades hi ha besos d'aigua llimó, arrapades a les cames, barotets a dins el cor. Al país que dorm a l'era. Al país que dorm a l'era. País de la infantesa hi ha il·lusions a les palpentes, somnis dibuixats a l'aire, promeses a les orelles. Al país que jo ara enyore i guardé un tresor secret, un lligam que mai no es trenca, un amor que mai no es perd. La veritat és que les activitats de boicot i de difusió són les que més fem i que, per supost, totes i tots estem convidats a continuar y a afegir-vos. En los movimientos sociales, que muchas veces se trabaja y no llegas a ningún lado y tal, pero justo esta es una herramienta que sí que puede ser muy útil. Y es por eso que hay que animar a la gente a que participe del boicot. Felicitats del cese a l'Horta al moviment BDS per molts anys més de lluita. Felicitats! Palestina lliure! Visca! Des de l'Espai Comú us desitgem moltes felicitats per estos 10 anys en defensa i solidaritat del poble palestí. Gràcies. Felicitats, BDS! Per els 10 anys de lluita en el poble palestí. Des de la repartidora desitgem al BDS molta felicitat per aquest aniversari i que continuïn amb la mateixa energia en la tasca molt dura i dificultosa de solidaritat al poble palestí.
Des d'Arada vos felicitem pels 10 anys de lluita, per la fi del colonialisme i l'apartheid a Palestina. Llarga vida al BDS! Des del Centre Social Terra vos desitgem moltes felicitats. Per molts anys més. Visca Palestina lliure! Des del Paladar donem l'enhorabona al BDS pels 10 anys de lluita, Defensa pels drets del poble palestí. Les postisses felicitem al BDS! En apoyo al BDS, en contra de la ocupación del Estado genocida israelí, ¡viva Palestina libre! ¡Visca Palestina lliure! Des de l'Assemblea Feminista de València volem felicitar-vos pels vostres 10 anys de tasca. Visca Palestina lliure! Boicot a Israel! Contra el genocidi de l'estat israelià cap al poble palestí. Visca Palestina lliure! Moltes felicitats, companyes del BDS, pels vostres 10 anys de lluita contra l'apartheid israelí y el suport a la lluita palestina. Felicidades, compañeras, la lucha sigue. Des de l'Assemblea de Solidaritat amb Mèxic volem felicitar-vos per aquests 10 anys de lluita al costat del poble palestí. Visca Palestina lliure! Visca la lluita zapatista! Hola, som pupiles i volem felicitar-vos per aquests 10 anys de lluita. Enhorabona, companyes! ¡Felicidades! ¡Muchísima fuerza! Què passa, penya? Com esteu? Envio este vídeo per felicitar-vos i enviar-vos una abraçada ben forta a tota la penya que conformeu el BDS País Valencià i per agrair-vos la feina inesgotable que heu fet durant tots estos 10 anys. Una abraçada ben forta y visca Palestina lliure. Hola, soy Ana Peñas. Muchas felicidades al BDS por sus 10 años de lucha en solidaridad con el pueblo palestino y en contra del apartheid del Estado de Israel. Moltíssimes felicitats a tot l'equip que formeu part del BDS País Valencià per aquests 10 anys de lluita i solidaritat amb el poble palestí. Ara més que mai, visca Palestina lliure. Hola família, des de Smoking Souls volem felicitar-vos per aquests 10 anys al BDS de compromís i de lluita, així que molta força i endavant BDS. Felicitats! Hola a tothom, voldria felicitar el BDS del País Valencià per estos 10 anys de lluita, de resistència, de solidaritat amb el poble palestí. 10 anys ensenyant-nos vida. Molta felicitat al BDS del País Valencià per aquests 10 anys de lluita contínua per la liberació del poble palestí, per la seva causa i per totes les lluites comuns a la classe treballadora del món. Salut! Des de la Brigada Feminista per Palestina volem donar-vos l'enhorabona per aquests 10 anys de lluita. I gràcies per recordar-nos que aquesta lluita és contínua i diària. Des de la solidaritat internacionalista continuem amb aquesta lluita. Visca Palestina lliure! Vaig entrar al BDS a País Valencià ja fa uns quants anys de la mà d'Ire i de Carlitos. I aviat vaig descobrir una realitat que desconeixia, i és que hi ha lluites que incomoden i que defensar Palestina tindria i té un cost personal i, per tant, polític. Moltíssimes gràcies a totes les que heu format part i les que encara seguiu en primera línia. Nosaltres, jo i les meues, estarem sempre amb el que reclama la societat palestina. Felicitats. Enhorabona BDS del País Valencià per aquests 10 anys de lluita i drets humans i enhorabona també per fer un espai tan bonic on moltes de nosaltres hem pogut créixer com a activistes i defensores dels drets humans. Sorionak, per moltes més. Desde la Fundación Comité de Apoyo al Pueblo Palestino CAP, felicitamos al BDS País Valencia por su 10º aniversario. Felicidades. Desde el Centro de Cooperación al Desarrollo de la Universidad Politécnica de Valencia queremos agradeceros vuestros 10 años de trabajo en la defensa de los derechos humanos y en la denuncia de las injusticias sufridas por el pueblo palestino. Muchas gracias por vuestro trabajo. Sabéis que podéis seguir contando con nosotras en lo que podamos hacer para visibilizar en la universidad la causa palestina. Estamos con vosotras. Per molts anys de lluita, de resiliència i de resistència per la llibertat del poble palestí.
Gràcies per ser i gràcies per estar, per una eina com el BDS transformadora i lliure. Moltes felicitats. Felicidades a las compañeras de BDS País Valencià por el 10º aniversario, por todos los logros que habéis conseguido en estos 10 años, por esa lucha, por seguir creciendo, por seguir formando colectivo, por estar a nuestro lado. Gracias de todo corazón. Como palestina os doy las gracias y como internacionalista, feminista, antisionista, antifascista, antirracista, me siento muy orgullosa de estar a vuestro lado, de compartir con vosotras espacios de lucha. Gracias por seguir de pie, firmes en esta lucha a pesar de todas las adversidades que se han cruzado por vuestros caminos en estos largos 10 años. Gracias por seguir. Juntas venceremos. Palestina libre. Compañeras y compañeros del BDS Valencia, enhorabuena por el 10º aniversario. Estos han sido 10 años de lucha formidables, de construir la solidaridad con el pueblo palestino desde el pueblo valenciano. El enemigo es gigantesco, el colonialismo sionista y el imperialismo americano. Sin embargo, vosotras habéis sido capaces de demostrar multitud de veces que es posible construir una solidaridad desde la movilización popular. Y también habéis sido capaces de demostrar que es posible movilizar a las instituciones para que justamente reflejen ese sentir popular solidario con los pueblos oprimidos y colonizados. Estoy seguro que seguiremos viendo muchos años más juntos en la lucha hasta que el apartheid termine donde debe estar, en el basurero de la historia, y logremos una Palestina libre donde todas y todos los ciudadanos vivan de pleno derecho en igualdad. Compañeras, un besazo, felicidades, vaya 10 años, ¿eh? Momentos buenísimos, momentos mejores y muchas risas compartidas. Muchas gracias por estar ahí, muchas gracias por todo lo que habéis hecho, por haber compartido, por haberme dejado estar ahí y acompañaros, y espero poder acompañaros durante mucho tiempo más en esta y en otras luchas, las que hagan falta. Nos vemos en las calles de una Palestina libre. Un besazo enorme. No hay que comprar productos de Israel. BDS. Bueno, desde la plataforma de solidaridad con Palestina aquí en Sevilla queremos aportar nuestro granito de arena y felicitar a los compañeros y las compañeras de BDS País Valencià, que cumplen 10 años, y somos conscientes de que han sido 10 años de una lucha muy comprometida con la causa palestina, y queremos sumarnos a esta felicitación. ¡Viva Palestina libre! ¡Viva! Muy buenas, compañeras. Desde el Comité de Solidaridad con los Pueblos Interpueblos Cantabria queremos felicitaros por esos 10 años de lucha, y que sean muchos más. A seguir en el camino, y nosotros que lo sigamos viendo. Mucha fuerza y muchos abrazos. És impossible pensar la solidaritat en Palestina a l'estat espanyol sense pensar en les companyes del BDS País Valencià, companyes, amigues incansables, sempre al costat correcte de la història, sempre organitzant, sempre creant vincles amb altres moviments socials. Per molts anys més, companyes, gràcies per tota la feina i per tot el que ens espera. Felicitar-vos per el soroll, per posar Palestina en l'agenda, perquè veritablement han passat coses així que no podíem preveure, veritat, que València s'ha volcat en Palestina a molts nivells i de moltes maneres, gràcies a la gent que esteu participant avui, i tot el nostre reconeixement, no? que iniciarem un camí del que amb molts èxits heu continuat, i no sé si dir la paraula orgull, però sí que la companyonia i això, no? El sentiment de que aquest llegat estigui en unes mans fantàstiques de gent que ho val tot, no? O sigui que gràcies també. Això, continuarem ahí donant la batalla i visca Palestina lliure. Visca. Moltes gràcies a tots els col·lectius i a totes les persones, perquè sense vosaltres no haguera sigut possible la lluita per Palestina.
Davant l'apartheid israelià, el poble palestí ensenya vida cada dia. Fer BDS és el que ens ha demanat la major coalició de la societat civil palestina. I és la major mostra de solidaritat amb el poble palestí. Continua sent necessari el vostre suport per aconseguir una Palestina lliure. Vos esperem a BDS País Valencià. Visca Palestina lliure!